Bon dia, bona hora i bona boira. Vols posar-te en forma i tothom et recomana córrer, però tu pateixes una mica pels teus genolls, per la integritat física. O potser et recomanen bici i pateixes una mica pels cotxes, si és bici de carretera, o per les baixades tècniques, si és BTT. O senzillament et pots posar fort, cremar calories, però sense perdre massa muscular i potser guanyar-ne una mica i tot. O t'agrada molt el senderisme i la muntanya i vols algun entrenament de cardio que transfereixi molt, però que puguis fer entre setmana i que no hagis d'anar a 2 hores de cotxe per fer la teva ruta. Doncs estàs en el vídeo correcte. En aquest vídeo parlaré dels beneficis d'una forma d'entrenament poc coneguda aquí, que és el racking, i que pot tenir molts beneficis a nivell articular, cardiovascular, massa muscular. Bé, és una cosa que fa molts anys ja que practico i que potser et pot interessar. I si és la teva primera vegada per aquí, jo em dic Patrick, soc enginyer, formador, amant de la muntanya i en aquest canal et porto lliçons que he après a la meva vida personal, professional o de muntanya. En aquest cas, porto molts anys, indirectament o directament, fent racking per la meva experiència de muntanya, però també entrenant conscientment o fent servir el racking com a entrenament. Així que racking, o com s'escriu, rooking, no té res a veure amb el ruc en català, sinó que al final ve de la paraula rucksack, que vindria a ser una motxilla gran feta per carregar, a diferència de backpack, que seria una motxilla estàndard. Una rucksack seria la que porten els militars o muntanyistes que van a fer una ruta de muntanya amb molt de material, tenda de campanya, sac de dormir, etc., no? De portar molts quilos, molts litres. Per tant, d'aquí, de rucksack, rucking, i d'aquí tenim aquesta paraula que, tot i que com a activitat així o com a entrenament, racking és bastant nou, realment l'activitat en si es porta fent, es podria dir que mil·lennis, perquè això era inclús una prova física per les legions romanes, pels soldats romans, i els feien caminar. Si no me'n recordo malament, eren uns 30 quilòmetres i anaven a un ritme de 5 quilòmetres per hora, portant uns 22-25 quilos a l'esquena entre el seu equipament, armadura, armes, i res, era una prova física per als soldats o per veure si seguies en forma. Per tant, l'activitat en si, res de nou, podríem dir que mil·lenària. I ara que ho penso, és caminar i carregar pes. Per tant, potser sí que té alguna cosa a veure amb els rucs. Bé, i a tu per què t'hauria d'interessar el racking? Doncs per 3 motius principals i algun bonus que et donaré. El primer és menys lesions. Investigadors de la Universitat de Pittsburgh va fer un seguiment de soldats, 451 soldats, un seguiment durant un any. I van avaluar entre d'altres factors, quins es lesionaven i quins no. Llavors, d'aquests 451 soldats es van lesionar 28 en aquest any. I com es van lesionar aquests 28 soldats? Bé, doncs 18, és a dir, més de la meitat, es van lesionar corrent. Després, teníem 7 que es van lesionar amb entrenament de força, és a dir, aixecant pesos. I només 3, és a dir, 6 vegades menys lesions que corrent, es van lesionar en caminades carregant material en mode de patrulla, diguéssim. És a dir, el que seria fent racking. I penseu que els soldats carreguen molt de pes, de vegades fins a 30 quilos. Per tant, estem parlant de càrregues molt altes. I això, per què? Doncs, segons estudis, quan tu corres, l'impacte en els teus genolls és de 8 vegades el teu pes corporal. En canvi, quan estàs caminant, l'impacte en els teus genolls és de 3 vegades el teu pes corporal. Per tant, com racking és caminar, tens un impacte en comptes de 8 vegades el teu pes, 3 vegades el teu pes. Per tant, molt menys impacte, menys de la meitat. Però diràs, Patrick, si portes una motxilla amb 10, 15, 20 quilos, doncs no és com caminar sense pes. I tens tota la raó, és així. Per tant, en fer una miqueta d'algun número, podem veure com seria realment l'impacte de fer racking. Posem per cas que pesem 70 quilos. 70 quilos per 8, que seria el córrer, serien 560 quilos en els teus genolls, com a impacte. Caminar serien 70 quilos per 3, que serien 210 quilos. I en canvi, fer racking seria una cosa entremig. Perquè serien 70 més, posem-li 15 quilos per 3. Això ens dona 255 quilos. Per tant, això són unes 3,5
vegades el nostre pes corporal, encara molt lluny de les 8 vegades del córrer. Per tant, córrer, tenim molt impacte, i en canvi, amb el racking, tenim un impacte molt reduït. Val? Doncs amb aquests números podem veure per què aquests soldats van tenir 6 vegades més lesions corrent que fent racking. Per què? Perquè, òbviament, estan carregant molt més pes en les seves articulacions, vale? Un impacte molt superior. Per tant, menys lesions. Motiu 2 per fer racking, reforç musculoesquelètic. Segons altres estudis que s'han realitzat, córrer sí que farà cremar moltes calories, és el que més calories crema, però és veritat que el que també pot arribar a passar és que consumeixis o perdis massa muscular. I això per què és així? Perquè quan tu estàs corrent, el pes juga un paper molt important i tenint aquestes 8 vegades l'impacte del teu cos en el genoll, el teu cos es quedarà amb la massa muscular justa i necessària a les cames per poder córrer el més ràpidament possible. Per tant, si té molta massa muscular, però això fa que pesis molt, potser no és òptim. Per tant, al final et quedes amb una massa muscular que depèn d'on parteixis, perquè depèn de moltes variables, de quina forma física parteixis, de moltes coses, però sí que és possible que arribis a perdre massa muscular. En canvi, segons altres estudis, el que han vist és que les persones que en comptes de córrer feien racking, caminaven amb càrrega, perdien una proporció de greix bastant, és a dir, no molt allunyada del que perdien els corredors, però el que sí que passava és que no perdien massa muscular perquè el cos, entre cometes, detectava que necessitava aquesta massa muscular per carregar aquell pes, o inclús en alguns casos guanyaven massa muscular. Per tant, un punt molt important a favor del racking. Pensa que fins i tot si vols perdre pes, el que realment vols perdre és greix, no múscul. Per què? Perquè el greix al final, a nivell mecànic dinàmic, no t'està donant res. És una reserva que està molt bé, que no cal demonitzar, però a nivell esportiu no et dona res. És un llast. En canvi, el múscul el que sí que fa és et protegeix les articulacions, t'evita lesions i en un futur et donarà, i en un present també, però en un futur et donarà molta millor qualitat de vida. Fa poc, la meva àvia, que té més de 80 anys, la van haver d'operar del genoll i es va recuperar super ràpid. I els metges li deien: senyora, no sap vostè la sort, o no la sort, sinó la disciplina, de tenir la massa muscular que té, perquè això li va ajudar moltíssim a recuperar-se. En aquest cas, ella no del racking, però de caminar molt, al final. Això, té més de 80 anys. Però el que em refereixo amb això és no perdeu cap oportunitat per o no perdre massa muscular o, sobretot, si podeu, sumar massa muscular al vostre compte corrent corporal, perquè ho agraireu. La massa muscular mai sobra. Reforça les articulacions i, per exemple, en avançada edat, et fa més estable, que si et caus no et passi res. Val? Així que una anècdota aquí per vosaltres. I motiu número 3, crema de calories. Tot i que fer racking sigui similar a caminar, de fet, és caminar, però amb pes, doncs cremes més calories per un motiu obvi, perquè perdes un pes a sobre. Tantes com córrer? No, clarament no, però tenint en compte els factors anteriors, doncs pot valer molt la pena. Novament, depèn de moltes variables, quin pes tenim nosaltres, quin pes portem a sobre, a l'estat de forma física, etc. Mil històries, val? Però en general, com a mitjana, tenim que córrer crema unes 900 calories a l'hora, quilocalories, caminar unes 400 i fer racking unes 600 calories. Per tant, sí, cremem menys calories que corrent, però no perdem massa muscular, inclús potser la guanyem i pensem que com més massa muscular tenim, més calories cremarem en repòs. Sí, en repòs, al sofà. Per tant, punt important. Si voleu incrementar considerablement les calories que cremeu, doncs, òbviament, podeu incorporar pujades fortes. Val? Així jo, en aquestes pujades, ara segurament estic al voltant de 160 pulsacions i de vegades arribo a 180. Que per qui no sigui un friqui d'aquestes coses, i simplificant una mica, com més calories, com més pulsacions, més calories cremades. Així que ja sabeu, incorporeu pujades per un extra punch. Doncs mira, no estava a 160, estava a 175. El que us deia. Pujades. I fins aquí els 3 motius principals per fer racking. Menys lesions, millor
conservació de la massa muscular i bona crema de calories. I ara deixeu-me que em posi en modo teletienda. Però espera, n'hi ha més. Motiu bonus número 1. Si t'agrada fer muntanya, en general, senderisme, crestes, vies llargues, que hagis de caminar una mica fins a arribar a la zona d'escalada, aquest és el cardio a fer entre setmana, és perfecte, perquè, tot i que entre setmana no te'n pots anar als Pirineus o al lloc on hagis d'anar a fer aquestes patejades més serioses, doncs el que pots agafar és motxilla, pes, i estaràs entrenant amb una transferència directa. Versus córrer, no tindràs moltes menys lesions quan entrenes, i versus la bici, que és una altra cosa que es recomana molt, doncs tindràs una transferència molt millor. La bici al cap i a la fi et dona molt bon cardio i moltes coses bones, però al final si entrenes fent el mateix exercici que faràs el cap de setmana, que és la teva activitat principal, doncs perfecte, no? I per cert, dir-ho, aquest vídeo no és res en contra de córrer, ni d'anar amb bici, ni de fer qualsevol altre tipus de cardio que no sigui racking. És senzillament, si fas aquests cardios perquè creus que és l'única manera que pots entrenar algo similar, que sàpigues que hi ha aquesta opció que és molt bona, però jo personalment vaig amb bici, també he fet diverses mitges maratons, senzillament que crec que el racking és perfecte per aquests motius que hem dit. Per cert, cal que tingueu una armilla en plan professional? No, per res. Jo estic fent servir això perquè ja ho tenia d'un altre esport, una armilla amb plaques de llast, de 10 quilos, però no cal per res, sinó que amb una motxilla i ampolles d'aigua, per exemple, ja ho podeu fer. I bonus número 2, si tens fills, nebots, o els tens ara o els estàs a punt de tenir, doncs quin és el cardio perfecte per entrenar, portar-los a la motxileta petita allà al darrere? Doncs, òbviament, el racking, perquè estaràs fent el mateix. Així que ara, si estem al cim, per resumir una miqueta, menys lesions, més massa muscular, bona crema de calories, transferència perfecta per fer senderisme o altres rutes de muntanya i entrenament perfecte també per portar peques a l'esquena. Què més vols? Què més vols? Doncs potser vols un segon o tercer vídeo sobre el racking, sobre material a fer servir, com començar amb 0 euros, és gratis! I com progressar, per exemple, en els entrenaments, com anar començant de poc a poc i anar millorant fent entrenaments més intensius. Doncs si això és quelcom que et podria interessar, m'ho pots dir als comentaris. També pots mirar, si no, altres vídeos que tinc anteriors meus. Pots subscriure't al canal, pots dir-li a l'algoritme de YouTube que aquest vídeo t'ha agradat amb un like i si no, ens veiem al proper vídeo. Adéu-siau!